A només 300 metres del Partenó i del conjunt de l'Acròpoli s'aixeca el nou museu, un gegant de vidre que permet el diàleg constant amb el turó sagrat per no perdre de vista on eren originalment els tresors mil·lenaris que s'hi exhibeixen. Un joc de reflexos entre antiguitat i modernitat que s'accentuen de nit sobre un edifici enorme que indigna i apassiona per igual els ciutadans d'Atenes. Però per polèmica, la de l'etern debat sobre els frisos del Partenó que s'exhibeixen al Museu Britànic. Les autoritats gregues disposen ara de nous arguments per recuperar les restes que van ser traslladades al segle XIX pel diplomàtic britànic Thomas Elgin, amb el permís de l'Imperi Otomà. Els uns ho consideren un saqueig, mentre que els altres se'n declaren legítims propietaris. El que ens importa ara és que tot el món s'adoni que és aquí on els frisos han de ser, en aquest increïble museu. Aquell vell argument dels britànics que deien que no podien ser a Atenes perquè no les podríem conservar bé ha quedat rebatut. Són objectes de museu, objectes d'art mundial. I, per tant, no crec que hi hagi cap problema perquè estiguin dividits en dos museus diferents, explicant la història des de perspectives diferents, però complementàries. En 3 dècades de retard es materialitza aquest somni dels arqueòlegs, que serà complet si els marbres originals tornen a Atenes. De moment, el museu ja els ha habilitat un espai.